Una bona democràcia parteix d'una raó pública, parteix d'una esfera pública en la qual les persones arriben a acords sobre diferents qüestions democràtiques. Això el que fa és legitimar una actitud, una presa de decisions d'un president, presidenta del govern, d'una institució governamental, etc. El que està passant avui en dia és que s'ha acoplat l'esfera pública amb l'esfera digital. L'esfera pública, evidentment, és molt difícil que els algoritmes tinguin poder, que deixen la seva impronta de la manera que ho estan fent. Actualment, el que tenim és que, al haver-se acoplat l'esfera pública més presencial amb l'esfera digital, és que els algoritmes tenen la mateixa possibilitat, no, més possibilitat de deixar la seva impronta que les persones, perquè no se cansen, no dormen, estan constantment donant la seva opinió, sobretot la IA generativa, si tenim un problemon ara mateixa, donant la seva opinió constantment en tot moment. L'esfera pública avui en dia, o aquesta esfera digital, aquesta esfera que genera opinió pública, està totalment colonitzada per algoritmes.